Categoria Sostenibilitat i Medi Ambient. Finalistes Premis Cos Catalunya 2012. Com a blocs personals en aquesta categoria, Picarona i el seu hortet. Natura a la noia. Papallones del camp i de la Conca de Barberà. Rapinyaires de Catalunya. Mamífers i rèptils del camp i la Conca de Barberà. Els blocs professionals. Arquitectura sostenible. El bloc de medi ambient de la plataforma educativa. Canvi climàtic, la revolució baixa en carboni. Gasoducte Martorell Figueres. I el bloc d'amfibis. Guanyadors com a blocs personals de sostenibilitat i medi ambient. Picarona i el seu hortet. L'àmbit professional,